La societat preislàmica tenia una imatge cosificada de la dona. La dona era, en el millor dels casos, un producte d'intercanvi. En el pitjor dels casos, doncs, fomentava l'infanticidi femení, perquè la dona era considerada també una càrrega. L'islam genera en aquest sentit doncs, un canvi de paradigma profund. Insistim en el fet que el Corà es va revelar durant 23 anys, que considera, doncs, en alguns casos, depenent de la cultura receptora, considera la necessitat d'una implantació gradual dels drets humans, i a partir d'aquí doncs, expliquem una mica quins són els drets, no?, de la dona i de l'home a l'islam. Doncs el dret a escollir el cònjuge, o sigui, el dret a escollir el marit per part de la dona, dret a escollir esposa per part de l'home, dret a un tracte digne per part del marit i viceversa, el dret a la intimitat dels secrets, és a dir, les qüestions que s'expliquin en la intimitat, doncs, que després no s'escampin, no?, amb rumors, etc. El dret al divorci, això és molt important. Després, consideracions de fins a quin punt aquestes qüestions doncs, es tenen com a normes sense complexos en societats islàmiques o musulmans, i això ja dependrà, insistim en la idea de diferenciar el que són comportaments de musulmans, actuacions polítiques, divulgadors que tenen una visió parcial del que seria el dret islàmic, etc. Això s'ha de diferenciar del que és el corpus global de tot el coneixement islàmic que han formulat els erudits al llarg del segle i, per descomptat, del text corànic. Per tant, nosaltres ens centrem més aviat en el text corànic basat en comentaris d'una gran part d'intèrprets i dels divulgadors que hem esmentat ja en diverses ocasions. Per tant, no ens allargarem massa en la situació actual, primer perquè no som ni sociòlegs ni antropòlegs, no hi ha coneixement d'aquest aspecte, i en segon lloc perquè seria un tema molt ampli. Cadascun d'aquests punts que he explicat doncs hi hauria, vaja, per fer un curs sencer. Sobre el tema de que si Muhammad es va casar amb una nena i tot plegat, seria discutible des d'un punt de vista històric, caldria valorar certes qüestions des d'un punt de vista antropològic, no disposem tampoc de massa informació al respecte, però en tot cas no hi ha ni obligació, sí, aniria en contra d'una aleia que és la de que per ser musulmà cal que hi hagi una responsabilitat intel·lectual i moral de l'individu, i el mateix a l'hora de casar-se. Ha de ser una decisió lliure, plena, decidida en plena consciència dels actes. De fet, el matrimoni musulmà és un matrimoni civil, és a dir, no cal la figura d'un imam, no cal que es faci una mesquita, només calen dues persones amb edat adulta, amb edat de responsabilitat, insistim, moral, intel·lectual, i testimonis, és així, per protegir qüestions, diguéssim, d'herència sobretot, però també protegir la dignitat, no?, també del que seria el matrimoni, que no sigui una farsa. Però més enllà d'això, doncs caldria valorar per aquesta història, no?, del profeta Muhammad, és que no tenim del tot la informació, només plantegem aquestes pinzellades, res més. La poligàmia tenim una miqueta més clar, és el programa Majalis, que expliquen el tema del matrimoni i diuen que la poligàmia doncs, és una opció, no és pas una obligació, que la dona té dret a estipular un contracte i dir que prohibir al futur marit, doncs, que no hi hagi poligàmia. Per tant, és decisió de la dona que hi hagi poligàmia o no, i també que la poligàmia, doncs, en el Corà a vegades hi ha un versicle concretament que diu que si no ets capaç de tractar les teves esposes de manera igual,
doncs no et casis amb diverses esposes. Llavors, clar, això alguns intèrprets ho han explicat dient, doncs, de fet, llavors vull dir, la poligàmia seria impossible, no? Llavors no pots casar amb diverses esposes, o sigui que en fi, hauríem de considerar que l'Alcorà, tot i que planteja la poligàmia com una possibilitat en un determinat context cultural, realment no sembla... Vaja, en absolut és l'opció predeterminada, en la concepció predeterminada sobre el matrimoni que es desprendria de l'Alcorà. Sobre si la possibilitat, no, que una dona es casés amb diversos homes, home, jo llegint, això és opinió personal, primer explicarem els arguments que donen. Els arguments que donen en general és d'una banda que hi ha més dones que homes al món, al planeta, després que l'Alcorà parla de la responsabilitat econòmica de l'home, ara en parlarem, també de la identificació de qui és el pare, no? Cosa que avui dia es podria resoldre amb estudis de genètica, però en aquell moment doncs, evidentment no hi havia i era un altre motiu. Però a banda de tot això, jo llegint algunes qüestions de la societat preislàmica, dels tipus de matrimoni que hi havia, doncs realment la dona ja estava amb diversos homes i era tractada això, o sigui, podia tenir relacions sexuals amb diversos homes, podia tenir, o sigui, des del punt de vista de la cosificació, no era voluntat d'ella en absolut. Llavors el que passava era que ella quedava completament desprotegida i encara més doncs, els fills que pogués tenir perquè no se sabia qui era el pare. O sigui, vull dir que per la dona mateix aquesta idea d'estar amb diversos homes no era una idea fantàstica. Per tant, vull dir, segurament per això doncs, també l'Alcorà no ho considera, perquè en el context cultural de l'època, avui dia, potser hi hauria algú que diria, doncs sí, no? L'empoderament de la dona i que la dona pugui estar amb diversos homes, però en aquell moment es considera que això doncs és un perjudici per la dona, no va en contra, és a dir, i fomenta l'esclavitud i el seu desemparament i la inseguretat social cap a ella i cap als fills. També parlen del tema d'herències, no hi havia cap protecció a través de la dot, etc. Què més? Sobre interpretació actual d'aquest aspecte insistim, és una qüestió, per tant, la poligàmia completament opcional i dintre de certs contextos culturals, en determinades circumstàncies, i res, no podem dir res més sobre el tema. Sobre el tema de treballar, no es prohibeix enlloc a l'Alcorà de treballar. Avui dia, doncs, les dones musulmanes, més que en poligàmies i històries així, doncs estan més interessades a treballar i tenir independència, tenir uns estudis i tenir independència econòmica. Per cert que l'Alcorà també encoratja la formació, l'educació a la dona en igualtat de condicions que l'home. I com dèiem, el treball no es prohibeix, això són interpretacions fora de l'Alcorà que s'han fet posteriorment pel tema de doncs, que la dona té el rol de la maternitat. Llavors, un petit comentari sobre això. A la societat preislàmica hi havia una sobrevaloració del poder econòmic, dels diners, i una indiferència absoluta sobre el tema de la maternitat en general, vull dir que no, o en tot cas hi hauria una doble moral a la societat preislàmica. El cas és que per protegir els drets de la dona en tant que mare, doncs l'Alcorà, en aquest cas parlaré d'un hadith, doncs es diu que la mare val 3 vegades més que el pare. Alguns intèrprets ho interpreten de forma literal, d'altres doncs, d'una forma metafòrica, com a discriminació positiva, no? Podríem dir. I llavors aquesta discriminació positiva cap a la mare justament
per posar en el seu lloc el valor de la maternitat en igualtat de condicions del que suposa la responsabilitat econòmica del marit. Parlo del context de l'època. Clar, en la societat actual en què hi ha un canvi de paradigma a partir de l'emergència del capitalisme, però vaja, en general a tot el món, no? De la preponderància del poder econòmic, doncs clar, la maternitat no té el prestigi social que podria tenir abans, només cal veure les baixes per maternitat, els problemes que hi ha per aconseguir aquestes baixes, permisos de treball per anar, jo què sé, a entrevistes a les escoles. No, no hi ha un suport massa evident cap a la... Llavors, què passa? Que la dona, per reafirmar-se i per tenir aquest prestigi social en igualtat de condicions que el marit, doncs, al final s'ha inserit en el mercat laboral. No entrem en qüestions d'origen històric sobre aquest tema, això seria un tema més llarg, però hi ha un motiu per tot plegat. I ja està, però llavors en aquestes circumstàncies de la societat actual doncs no hi ha cap problema en què la dona treballi. Només volia explicar això. També, doncs, sí que, mentre no hi ha contradicció amb el tema del treball, sí que podríem dir que, des del punt de vista islàmic, com que la maternitat es té en una especial consideració, sí que ideològicament els valors de l'islam doncs, reivindicarien en les societats occidentals més protecció en aquest aspecte. Parlo, per exemple, de baixes per maternitat, el tema d'ajudes de família nombrosa, que ja n'hi ha, però que perquè entenguem el context el missatge de l'Alcorà, el context, no? Com va fer aquesta discriminació positiva cap a la dona i que en el fons avui dia doncs, aquest missatge d'alguna manera doncs, té una certa actualitat, pensem. Sobre aspectes d'herència, el tema de l'herència, l'Alcorà diu que l'home ha de rebre 2 vegades més que la dona, doncs el mateix, és a dir, estem parlant d'una societat patriarcal on l'home tenia la responsabilitat econòmica. En el moment en el que es canvia aquest paradigma, en la societat actual, caldria veure la interpretació. No tenim els coneixements per fer cap mena de valoració en dret islàmic i res més. Simplement dir que, que aquest aspecte no és un aspecte que fos masclista, al contrari, perquè si mirem el que representa en relació a la societat preislàmica, doncs la dona és que no tenia res, per tant va passar a tenir cert poder econòmic. A partir d'aquí, les interpretacions que puguem fer, que això és el punt final, o a partir d'aquí es poden fer extrapolar, no? I fer altres interpretacions, doncs no entrarem. El tema dels testimonis sí que sembla una miqueta més clar. De vegades es diu, no, és que el testimoni d'una dona equival a la de 2 homes. Això hem llegit coses d'intèrprets que com més... Bueno, és una opinió com més consolidada. Els casos en què apareix això a l'Alcorà es refereix, d'una banda, a una situació en què hi ha una implicació emocional, per tant, el que estaria menys tenint és que un testimoni amb implicació emocional no tindria el mateix valor que un testimoni des d'una perspectiva més distant i objectiva del cas que sigui. I d'altra banda, un testimoni que tingui un coneixement sobre la matèria tampoc té una validesa superior a un testimoni que tingui menys coneixement de la matèria. Es dona la circumstància de que això ho assumeix el rol de la dona en aquests 2 casos, però realment és molt fàcil de veure en el context de l'Alcorà que en el fons està expressant el que acabem de dir, d'acord? És a dir, que no estaria parlant... No podríem concloure que realment el judici de la dona val la meitat que l'home, perquè estaria entrant en contradicció amb altres passatges de l'Alcorà on es parla de la igualtat intel·lectual entre home i dona, sinó que el que està parlant són de tipus de testimonis diferents i la seva validesa en funció doncs, de determinades circumstàncies, implicació emocional o coneixement de la matèria. Sobre la vestimenta, realment a l'Alcorà es parla s'estipula la vestimenta tant per homes com per dones i
el que realment és masclista, diguéssim, això s'admet per part d'alguns experts o divulgadors, és que el fiqh, el dret islàmic, ha insistit, o sigui, ha escrit més literatura en relació a la vestimenta de la dona que no pas de l'home. Però en realitat es pot escriure també moltíssima coses sobre les normes i de conducta i de vestimenta que ha de seguir l'home en la vida pública. El hijab, tots els experts que hem consultat, excepte potser Dolors Bramon, ens sembla. Quan parlem de Dolors Bramon parlem també dels experts que ha consultat Dolors Bramon. I, bueno, no sabem, Abdenur Prado ara mateix no sabria dir, tots els experts doncs diuen que el hijab és obligatori. També hi ha alguna interpretació que m'he trobat per això per part de musulmans, això perquè veiem a vegades, però no acabem de veure el fonament històric de tot això, que el hijab seria una metàfora de persiana i per tant estaria parlant més aviat de l'actitud i que realment no es refereix a una peça de roba, d'altres considerarien que és un context històric del moment i que avui no s'hauria d'aplicar, però sincerament la majoria de tots els experts, de totes les escoles jurídiques, de totes les branques de l'islam, doncs s'ha de dir que ells consideren que el hijab és obligatori. Val. A partir d'aquí, primer, quan es parla de hijab s'ha de preguntar a la dona. Això és el més important de tot, parlar directament amb la dona i llavors es veu que les dones amb les que parles ho porten amb total llibertat. Hi ha algun context en què la dona ho hagi portat per obligació i que llavors decideixi en un moment donat deixar el hijab? Bueno, de circumstàncies i històries doncs hi ha de tot. Un cop més no ens atrevim a examinar doncs, de totes les musulmanes del món que porten vel, doncs, fer una estadística, no?, de qui ho porta lliurement i qui ho porta per obligació. Personalment, a vegades jo penso que hi ha com una mica de paternalisme també cap a la dona musulmana, com si no tingués una capacitat intel·lectual de reafirmar-se o de decidir lliurement. I com si també la dona occidental no tingués certes pressions i no estigués també cohibida per altres normes socials, no? Vull dir que el tema és complex des del punt de vista sociològic i antropològic, i si analitzem l'Alcorà, sí, efectivament, és una obligació, però no és una obligació, també s'ha de dir, no és una obligació a l'alçada dels pilars de l'islam. O sigui, algú que no porta hijab no és el mateix que algú que deixa de resar, per exemple. La situació exacta, no, del hijab com a norma de l'islam no la sabrim ubicar, però sí que tenim molt clar, sí que està claríssim, que no és un pilar de l'islam. Per tant, i això es veu molt amb la relació entre les musulmanes. Una dona que no porta hijab no mereix un judici global de dir doncs, que és com menys musulmana. Aquest concepte de menys musulmà doncs no. No està complint amb una norma, d'acord, de l'Alcorà, però hi ha moltíssimes altres normes. Hi ha els pilars de l'islam, que són l'essència que defineix un musulmà. I quan dic pilars de l'islam, recordem l'àudio anterior, no només em refereixo a qüestions ritualístiques, em refereixo a qüestions també, o sigui, el ritual coherent amb l'acció, amb l'experiència de Déu, en fi, amb una actitud vital. I llavors recordar també que el fet de ser musulmà doncs és això, és una acció lliure i per tant això d'entrada. I després a l'hora de seguir cadascuna de les normes que hi ha a l'Alcorà, doncs també és una decisió lliure i no seguir-ne una, depèn de la qüestió, no? Però no seguir una norma com el hijab doncs no implica això, també estan d'acord tots els intèrprets, no implica un judici global. També s'ha d'entendre contextos culturals, és a dir, un context en què totes les dones porten hijab i de cop i volta alguna dona doncs, no en porta, doncs sobta. Després ja podem entrar a valorar fins a un cert punt, perquè s'ha de conèixer el context cultural, doncs si la censura que es fa cap a aquesta dona és correcta o no, però també cal veure que a Occident doncs, portar vel té també conseqüències, per exemple, a l'hora de fer entrevistes de feina, a l'hora de llogar un pis, o sigui,
són més subtils, segurament, però també existeix. I jo no entraré a valorar gaire més coses sobre el tema del hijab. Ja dic, aquest és un tema que penso que més aviat haurien de parlar dones expertes en el tema. Viatjar sola, doncs hi ha alguns que dirien que està prohibit viatjar sola perquè ho diu l'Alcorà. Però realment el context de l'Alcorà és un context de desert, de perill, on hi hauria bandolers, violadors, i per tant és un context molt, molt concret i no es pot extrapolar això a una norma general de que la dona no pot viatjar sola o que la dona s'ha de quedar a casa, que també és un passatge de l'Alcorà i també té un context de perill. De fet, a Occident també trobem exemples. Fa poc es va encomanar als conductors d'autobús de l'Extraradi de Barcelona que si una dona quan tornava de matinada a les 3, a les 5, si volia baixar en un punt determinat, se la deixés baixar perquè així el trajecte des de l'autobús fins a casa seva doncs, era més curt i no hi havia i al no ser una parada d'autobús, no, de ser al parar-se en un moment indeterminat, doncs no hi havia possibilitat ni que la seguissin, no? I que pogués passar alguna cosa. Vull dir que el tema de prendre alguna mesura política o social per protegir situacions de risc, doncs és una mesura també que es pren a Occident. Que la solució, l'arrel del problema, està en canviar els comportaments de l'home, això és evident, però és que això també es considera des del punt de vista islàmic. Ara bé, mentrestant, què fem? És a dir, no és que s'estigui sobreprotegint, sinó que s'està prenent una mesura temporal per evitar certs problemes. Les mutilacions estan completament prohibides a l'islam, entre altres motius perquè prohibeix un dret fonamental de la dona i del marit, que és el dret al plaer sexual. Els mètodes anticonceptius estan permesos, és fals això de que sí que es valora, hem dit, la maternitat com una marca de prestigi social, té molta recompensa des del punt de vista espiritual també, però no és obligatori que només, o sigui, no és islàmic que cada cop que hi hagi acte sexual l'objectiu sigui tenir un fill. L'acte sexual té valor per si mateix també com una forma de construir la relació i per tant els mètodes anticonceptius estan permesos. L'adulteri, les relacions fora del matrimoni doncs estan censurades. També s'ha de dir que es necessiten proves molt contundents, amb molts testimonis, ha de ser un cas molt extrem. Sobre el tipus de càstigs, doncs es podria valorar el càstig des d'un punt de vista històric, però en qualsevol cas el que estan d'acord també tots els experts és que la valoració de l'adulteri és igual tant per home com per dona. Si es produeix una situació social en què hi ha com una persecució més cap a la dona, doncs això està anant en contra del que diu l'Alcorà. Sobre les verges del paradís, en primer lloc hi hauria alguns intèrprets que ho interpretarien de forma metafòrica, d'altres no, i en qualsevol cas a l'Alcorà es diu que el paradís és el mateix tant per l'home com per la dona. Pot ser que en algun cas doncs, es parli específicament del paradís pel que fa als homes, però és el mateix tant per l'home com per la dona, això està també totalment consensuat per tots els experts. És curiós també que aquestes aleies es revelen a la Meca, que és on es revelen els capítols més teològics, i després a Medina, quan els companys, els musulmans, no? Els companys i seguidors del profeta, doncs ja tenen més edat i estan casats, doncs en allà es parla del paradís com sigui que en el paradís doncs, et pots reunir amb el teu cònjuge, amb els teus fills, vull dir, és una altra explicació. Què vol dir això? Doncs que sí que potser es pot interpretar doncs, com una metàfora i que totes les descripcions metafísiques que hi ha a l'Alcorà s'han de prendre amb una certa perspectiva, perquè clar, l'aspecte metafísic doncs, és molt difícil d'explicar i llavors l'Alcorà Déu explica moltes vegades utilitzant imatges. Pensem també que Déu a vegades
es presenta des del punt de vista antropomòrfic, llavors vull dir, no tindria sentit, no? Aquest aspecte antropomòrfic són metàfores, que també aquest recurs està utilitzat per lingüistes com Lakoff i Johnson, en fi. Són metàfores del llenguatge quotidià que serveixen com a recurs didàctic per explicar qüestions complexes. També la dona té dret a no tenir relacions després del part o durant la menstruació, l'anomenada quarantena, que s'ha demostrat molt recentment, també es recull a l'Alcorà 1.400 anys abans. No es pot pagar a les dones. Hi ha una famosa leia, el capítol 4, versicle 34, que certament alguns han traduït com a colpejar a la dona, però realment no té coherència amb el que explica aquest versicle. Està parlant d'un problema que hi pugui haver amb l'esposa, no? Que no està complint amb algunes coses o que hi ha algun problema. Llavors es parla de diferents fases per solucionar aquest problema. D'una banda hi hauria la mediació de la família, de l'altra hi hauria el fet de dormir en habitacions separades, i de cop i volta diu alguns traductors, no? Colpejar. Llavors, quan tu mires a la paraula original en àrab i busques el sentit d'aquesta paraula en altres moments de l'Alcorà, resulta que en tots els moments de l'Alcorà, menys un, que ara explicarem, el que significa és abandonar. Llavors seria abandonar la casa, que un cop, si no se soluciona el problema ni dormint separats, per cert, hauria de ser el marit. La dona és la que té dret a quedar-se a casa, encara que la casa sigui del marit, és el marit que ha de marxar, i llavors seria l'última fase d'aquest procés, que ens sembla que té com més coherència. L'únic cop en què aquesta paraula, aquest verb, no té el significat d'abandonar, sinó de com colpejar, és una descripció en què el vent com colpeja una mica un camp de conreu, vull dir que és una cosa com molt suau, val? Per això realment és una cosa tan ínfima, però encara que es tingués en compte aquest significat de petit colpeig ínfim, com si fos una petita ràfaga de vent, no té sentit amb el que està explicant aquesta aleia, que parla, tornem a repetir, mediació familiar, separació, dormint en habitacions separades. Clar, el més lògic és pensar que el marit abandoni la casa, és el que, no? Vull dir, des del punt de vista lògic és el que més sentit té. Considerar que és colpejar, parteix d'unes visions prèvies masclistes, que no... Aquesta interpretació no la dic jo, la diu gent de gran renom, com el rector de la Universitat Internacional Islàmica de Malàisia o un dels principals traductors de l'Alcorà al turc, entre molts altres personatges. Per tant, és una interpretació que cada cop té més importància i té més prestigi i autoritat. Sobre l'avortament, realment, en línies generals, l'Alcorà admet l'avortament molt més que el cristianisme. Els hadits es veu que perdó, l'Alcorà, volia dir els hadits, l'islam, diguéssim, tot el que se'l coneixem. Els hadits es veu que amb el que són a veure, en primer lloc, si el fetus està malalt, es permet l'avortament. Si la salut de la dona perilla, es permet l'avortament. Llavors, a partir de quan es considera que és persona, el temps, les dates, diguéssim, varien una miqueta. Alguns diuen 4 mesos, però realment, quan agafes tot el corpus global dels hadits, això ho explica el Kanami Singate, a partir d'anàlisis d'experts i tal, no hi ha una data massa concreta. Per tant, quan hi ha aquesta mena de contradiccions entre les dates, probablement el dret a l'avortament, mentre no hagi passat una fase avançada, no?, de la gestació de l'embaràs, estaria permès a l'islam.
Això sí que xoca certament amb discursos de molts experts, insistim en analitzar el text de l'Alcorà a partir d'experts. A vegades trobarem aquesta mena de contradiccions, possiblement també el Karami Singaté explica potser no sé, és influència del cristianisme des de diferents bandes, en els orígens de l'islam, cristians que es van convertir a l'islam i que potser van exportar algunes coses que són alienes a l'islam de fet o amb el colonialisme. Bé, ho hem explicat molt breument. Com veiem, la dona va adquirir molts drets en relació a l'època preislàmica, s'ha de posar en context històric moltes qüestions i moltes normes que hi havia en aquell moment, i en tot cas el que sí que penso i que pensem tots els experts és que la visió i la imatge que es dona de la dona a l'Alcorà i a la Sunna és una imatge que realment té una aplicació perfectament actualitzada al segle XXI. I finalment acabar amb l'exemple del profeta. El profeta, el màxim problema que va tenir amb una de les seves esposes, el problema que va tenir el va solucionar estant un mes separats, per cert, un mes separats, és a dir, vivint separats, per tant, vull dir que això tindria coherència amb el 434 que hem comentat abans. O sigui que a vegades també ens oblidem de l'exemple de... Quan ens interessa agafem mites i falsedats que es diuen de Muhammad, però quan no, llavors oblidem, dic tothom, a vegades també experts musulmans o en fi, visions distorsionades des d'Occident, vull dir, això s'ha de mirar amb una visió crítica. Tornem a insistir, o sigui, pensar que algú dirà, ostres, aquí estàs rizando el rizo, no? Estàs buscant com explicar... No, és que és al revés. És a dir, quan tu llegeixes l'Alcorà és molt senzill el que està explicant i és molt clar. És després visions tendencioses i carregades de prejudicis amb valors patriarcals masclistes que tergiversen la informació que hi ha a l'Alcorà. Llavors, després, un ha de fer la feina de neteja de totes aquestes distorsions. I, per descomptat, també, fins a un cert punt, hi ha discrepàncies i diferències d'opinions i diferents interpretacions atenent a diferències culturals, però aquí també hi ha les nostres limitacions en què hauria d'intervenir també elements teòrics d'antropologia i sociologia que no coneixem.